Per a mi és un trosset del món. Diríem que la partitura està en el món. Està, diríem, alguns diuen cosmos i altres, diguem, espècie humana i coses d'aixes. I València és un trosset de tot això. Per a mi, una de les paraules que jo m'he prohibit utilitzar des de fa molts anys és la paraula extranjero. Ja no n'hi ha estrangeros. Això és una boba del passat que serveix per assustar o per entendre-nos com les coses així a baladís de cuina. Però ja som una espècie humana, i una espècie humana ben comunicada, instantàniament comunicada. Per exemple, jo en Facebook tinc alguna cosa així com 2.500, sense voler, diguem, però sense voler 2.500 seguidors. I té gràcia perquè la gent ni siquiera diu «Oye, yo te escribo desde Guanajuato». No ho diuen, simplement te contesten com si fos el veí del costat. I aquesta realitat fa que la nostra relació amb la nostra comunitat sigui ambigua. I unes vegades, sí, uno se sent valencià, i se sent valencià, diríem, d'Almansa cap a baix, altres vegades uno se sent valencià, però com si estiguera en Madrid, en Sevilla o en La Corunya, i altres vegades uno se sent valencià del món, sense exagerar. Diríem, ara ja això és una realitat per tots, i per mi, que soc molt lego en el computer, en el portàtil, tal, gràcies a que des dels anys 90 Facebook ja ha calat en molts milions de persones, és una realitat en la que hi ha que comptar, i això ens canvia tot. Com canvia parlar un idioma o parlar un altre, tindre un professor tal o qual, parlar 10 idiomes o no parlar-ne més que mig, i aquest tipus de coses. Tot això condiciona. I en València tot això hi ha que parlar-ho, hi ha que viure-lo i hi ha que saber-ho, per lo menos, aplegar lo més lluny possible sense traicionar el veïnatge. Perquè te'n posen a la part contrària, te fan el truco contrari. Juguen a que estem en el món, però per donar una espècie de barnís a un mal administrador i perd la dimensió local o la dimensió, diguem, de proximitat, de roce, de veure's la cara i de contestar-nos a les necessitats. Entonces, lo de glocal és un invent ben bonic. Uno té que ser un bon global i un bon local, i un bon veí. I un veí on les coses van en sèrio i se traspassen, diríem, els límits de la gent de fa 100 anys on només uns quants viatjaven. Jo crec que he contribuït des de fora, perquè jo me'n vaig tindre que anar, perquè se m'agotava a València, l'any 69 me'n vaig anar, i acabo de tornar ara perquè volia ser papà aquí i m'era més còmode, i tinc l'avió ben propet. I diríem que a pesar d'haver estat fora 40 anys, també he estat dins, perquè de repente en el telèfon n'hi havia algú que te deia «Llorenç, soc de la vall tal i tinc 20 bandes i no sé què fer. No tinc diners ni tinc no sé què, però tinc 20 bandes. Tu vols fer alguna cosa i no te pagarem res?» I, clar, diu sí. I des de fa 20 anys o 25 anys m'han cridat diverses coses, en diversos personatges, a intervindre en València. Per què? Perquè t'han vist en el telediari, t'han vist o t'han llegit un article, una foto, què sé jo. Entonces, sí que he canviat, sí que he ajudat a canviar, com València m'ha ajudat a mi, òbviament. Entonces, que fallen algunes coses, abans hem parlat dels administradors i dels que se donen compte i no sé què, tal i qual, que fallen unes coses no vol dir que falle València. València va, i València som extraordinaris. I de fet, estem en tot el món. I entonces me trobo i puc parlar valencià, vaig a on vaig. Però n'hi ha coses que funcionen molt bé, altres que funcionen a mitges o de tant en tant, i sonen a la flauta per casualitat, i altres coses que a València quasi no pots fer. Entonces, aquí és difícil intervindre quan n'hi ha uns administradors problemàtics, però nosaltres intervindre entre nosaltres, no ho sé, l'art sonor en València, ja no nostre, Jo estic estudiant ara el cura Castillejo, que era un futurista d'ací de València, i el tio li va passar igual, va tindre que tirar a la basura el seu invento que es deia l'electrocompositor musical, o el meu company José Luis Berenguer, l'altre dia que me'l tropece, José Luis, què has fet en aquells sintetitzadors que tu vas construir en ajuda d'un enginyer aquí en València, que en tenies dos, uno sintètic, l'altre analític, ho vas tirar a la basura. En València se tira a la basura a lo millor de lo que tenim.
i és una constant, almenys per a mi, des de fa 100 anys, bueno, i fa 200 anys, pues ahí estava Martini Soler, que va morir en Sant Petersburgo. Tirem a la basura el millor que tenim i la gent se queda tan panxa. Luego, certes coses en València són impossibles. Altres coses són possibles però molt difícils i altres coses només els activistes les logrem fer i, per altra banda, València va i valencians anem. El que hem de fer és lliurar-nos de la caspa, una vegada més, perquè a més la caspa se produeix soles. I entonces, és que ja fa 10 dies que no m'ha llevat el coco. Bueno, pues tens que tornar-te'l a llevar i tirar a la basura i tornem a començar. O sigui que... Diríem que poquetes coses que per destil·lació acaba uno, quan veu que en altres llocs adquireixen un color distint, acabes millor descobrint. Hi ha altres que són una espècie de pamfletos de nosaltres mateixa, que tot el món acaba acceptant, no tenen ninguna importància. I no sé, dintre del València, tot el món repeteix que és el país de la música. És una mentira, com la copa un pino. Simplement, quan uno viatja, diu que el país de la música són tots, i el país de les músiques són tots, i tots tenen una gran tradició d'algo que sona. I entonces, contrastar l'estereotipo amb la realitat, primer, realitat més viva quan uno s'aproxima a ella, i després una realitat mutant, perquè el que no diuen els mals antropòlegs o els aficionats és que la història està canviant constantment. I entonces la València de la que estem parlant ara, en el 2015, no és la València de l'any 80. No té res a veure, té coses a veure. I algunes coses, estan en les postals, però se viuen per persones diverses i per persones que tenen una dimensió i una capacitat de selecció o d'intensitat o de connexió totalment diversa. Per què? Perquè la realitat ha mutat. I si això se troba en administradors que no han eixit del poble o han eixit i no s'han enterat perquè han anat, diguem, en el circuit dels turistes, que no deixa de ser, diríem, un consum més superficial i que se queden en grans baguetats, entonces ja l'han fotut, perquè entonces se trobem que la València d'avui no se pareix en res als programadors, als organitzadors, als que discuteixen de coses que ens interessen a tots, perquè, a més, són els nostres diners, d'alguna manera, o d'una manera total, i entonces ve la disglòsia, ve el desfase. I és el desfase que estem en el 2015 tots, i uns s'enteren per una cosa però no s'enteren per l'altra. I entonces en una te posen en una presó distinta, filla de l'interès de les grans potències financeres, i en l'altra te deixen abandonat amb una llei del catapum i amb uns modos de tracte com si estiguérem encara en el neolítico. I entonces això els artistes ho patim un muntó, perquè de repente aplega un administrador i diu no, com el món està canviant, els artistes que són tots uns imbècils les subo l'IVA i els deixe cao, ja veuràs com callen. I entonces te sequen. I altres vegades, amb tota la bona voluntat, no sé, en València, l'Institut Valencià de la Música, no, com som veïns i hem estudiat junts, anem a fer-ho tot, no sé què, tal i qual, i no entén res, no se creu res, i fa les coses que se feien fa 50 anys. Pues oye, los coros hay que mullarlos, no sé què, i si n'hi ha un tipus que sap un poquiu de piano, de una beca, no sé què, però quan parles de la necessitat de l'art d'utilitzar les tecnologies i el moviment i tot el que conlleva la modernitat vista des del 2015, no s'enteren de res, i entonces te deixen per terra com si fos una petita basura, com si estigueres d'incògnito. Entonces, en València, més que en altres llocs, però supongam que igual, tenim un muntó, diríem, de proposicions i de propositors, de lo que diguem artistes, que estem d'incògnito, que estem aquí perquè estem a gust, és la nostra casa i volem ajudar a entendre el món, però que els administradors no s'enteren. I entonces estàs, però com si no estigueres, agarres l'avió i te'n vas, tornes altra vegada a entrar en una espècie de burbuja, on les coses són falsejades en el llenguatge, en els modos, en el tracte,
i t'aguantes fins que tornes a agarrar un avió o ve algun amic teu des d'Amsterdam. I entonces, bueno, pues, en ell tens unes connexions, pues millor més de veïnatge que en l'Institut Valencià de la Música. Pues, ¿para qué me sirve un Institut Valencià de la Música? Pues yo, para mí, para nada, que me lo quiten. Y si n'hi ha un Ministeri de Cultura en Madrid, para mí que me lo quiten. Per què? Perquè no s'entera. O s'entera de lo que ells volen enterar-se i fiquen al més tonto de la tribu para que organice 4 cosetes que todos sabemos. Pues mira, Jordi Sabal, que es muy cojonudo, le pondremos aquí y hasta le daremos un premio que después él dirá que no, perquè ell tampoc... Però les coses més vives pues no volen enterar-se. Entonces resulta que n'hi ha disglòsies a varias velocidades superpuestas i això pues és incòmodo. Què és escoltar? És viure amb una disposició d'obertura el més absoluta, rica i de proximitat, diguem, de pell a pell. Això és escoltar, estar en la pell de l'altre. Públics són companys d'escolta. Són persones que s'aproximen, que li fiquen el temps a una proposta que jo li he ficat a l'espai. Jo vaig a una ciutat, és el meu espai, i el públic és el que ve i posa el seu temps. Un està 2 hores, l'altre està 5 minuts, i me'n recordo del meu professor Carmelo, Bernaola, que estava prenent una cervesa en el bar del costat. Ells fiquen el temps i li diríem la situació. Jo fique l'espai. Quan és un gran espai, la sincronia ajuda a que n'hi hagi coses en comú de molts auditors. Però al mateix temps, la sincronia és imperfecta i els auditors també són imperfectes. Les delícies de la imperfecció jo crec que és una de les màgies de fer la intervenció pública, perquè això no ho controla ningú. I després, saber els límits de la sincronia i no solament acceptar-los, sinó potenciar-los, això és una delícia, és el que es diu, jo això ho vaig aprendre de Mauricio Kagel, és la heterofonia, que les coses tinguin un cert fil comú, però amb una petita llibertat d'entrada i sortida. Per això jo treballo sempre amb gent col·laboradora. Quan jo vaig a una ciutat i faig una proposta d'intervenció pública gran, jo no vull virtuosos de la música. El que vull és gent que siga entusiasta de col·laborar. Entonces, aunque siguen fusters o siguen químics i no sàpiguen solfeig, si s'ho prenen mitjanament en sèrio, són més útils que el virtuoso pijo que està allí fent les coses com si allò fora de Joseph Haydn. Entonces, jo no vull Joseph Haydn. Aquí és una altra cosa. I després n'hi ha una altra cosa que per nosaltres sempre en el ser humà ha sigut important, i és la simultaneïtat, o si vols, l'amuntonament. Vivim en un món on la informació ja no falta, sobra, i està amuntonada. I entonces, al mateix temps que menges un flan, estàs mirant com han matat a fulanites i com fan l'amor menganites i tal, i tot amuntonat en 3 minuts, perquè en el telediari no cap més. El telediari, els programes i els xistes i les desgràcies. I aquest viure en amuntonament on tot fluïx amb aquesta llibertat ubèrrima, doncs és així com vivim. No podem viure d'una altra manera, salvo que uno tanque tot i se despedisca de la humanitat durant una setmana, que no està mal, com un exercici espiritual com els jesuïtes, però el normal és que tu vius amuntonat. Entonces, aquests límits jo crec que mos defineixen i mos estimulen. Jo crec que els artistes no són precursors, sinó que senzillament llegim el context, llegim on estem, en qui estem, en el temps en què estem, amb les armes que tenim. I en aquest sentit, a moltes persones, artistes i no artistes, són ben sensibles i mos toca molt de prop i aquesta desfase nostra i de tots els veïns en certes coses. Quan tenia 20 anys, en París n'hi havia una revolució llamada del 68, en París, en tot el món. Sabem la de París i sabem la de Califòrnia, però és tot el món que estava en una revolució. I jo vaig néixer
volent ser tan vanguardista com tots els vanguardistes del món. I al mateix temps que ocorria lo de París, jo ja estava en Darmstadt, i Darmstadt pues, és un poble ben bonic i ple d'art nouveau, on se reunien tots els estius pues, els vanguardistes sonors del món, molts, des de Nam June Paik, que és l'inventor del vídeo, un dels inventors del vídeo, ell tenia una petita beca i allà estava, i allí me'l vaig tropeçar jo l'any 69. Bueno, pues, igual que ell, pues, estava John Cage, estava Stockhausen, estava Boulez, estava Ligeti, estava Kagel, estava pues, unes quantes dosenetes de persones a les que jo, des que era un adolescent de 10, 12, 13 anys, a través del periòdic i de 4 lectures i 4 consells, i alguna vegada la ràdio, perquè clar, la ràdio entonces era molt pobreta, clar, a mi aquest franquisme torpe pues, no, pues, costava. Bueno, pues, en aquest aspecte jo estic en altre costat, i ahí, clar, costa conviure, però ho fas com pots, i entonces resulta que jo recordo que era molt important quan jo venia d'estar en Darmstadt, o estava en Milà, o me n'anava, passava per París, i tot això pues, un poquet a dit, perquè no n'hi ha diners, però això ho fem molts, i no passava res. Quan en València dius, bueno, ja sí que fem, així tots estem encara en Ravel i ningú vol passar de Ravel, pues, vaig inventar un truco. El truco és fer tertúlies, reunir-se amb amics, agarrar els 2 o 3 professors que més o menys mos aguantaven i mos alentaven i hasta mos pagaven el cafè per reunir-nos i fer tertúlies, que és la cosa més barata del món. I fill d'aquestes tertúlies i de certes lectures que jo feia de lo que havia vist en Alemanya i el que siga, resulta que inventem un grup en una València on no havia hagut res, ningú que parlés d'electrònica, nosaltres parlem d'electrònica, o d'art controlat a través de les màquines, o de crear conjuntament en un equip, o de fer improvisació solta, lliure, totes aquestes coses no se feien. I entonces, bueno, des de l'any 73 en València n'hi ha, per exemple, tot un reflejo com un espill de tot lo raro que ocorria en el món. I això ho vius i deixes un poquiu d'eco en alguns dels teus veïns, però en altres no se'n volen enterar, perquè, a més, entre el que tu proposes i el lector mig, o el professor mig, o el veí mig, n'hi ha una paret que és no me quiero enterar de nada, o me'n vaig a casa perquè esto es muy aburrido, o tinc un periodista. I entonces n'hi ha periodistes que fent un petit resumen de lo que nosaltres volíem fer, acceptable, però n'hi ha altres que com li agrada molt als més bobos de la tribu, dir, no, es que esto ya se hizo en Nueva York, entonces no vale un pepino, i estos desgraciats de Pablo ja on aniran, i te ho escrivien diàriament, per tant és molt complicat, però el que ajuda és això, a que vivim tots en un espai físic i temporal que coincideix, però amb una mentalitat que és disglòssica i que cada un té la seva dimensió i el seu córrer o no córrer, anar davant o anar darrere segons el tema. I en aquest sentit València és molt divertida. Tot el món està encara pensant que la banda dels nostres tatarabuelos del segle XIX és el que tenen que fer per guanyar-se 15 euros anant darrere una professor. I això no està mal, és cojonudo i jo ho he utilitzat, perquè després veig aquesta cosa, els que som fills d'una concepció postvanguardista i postmoderna de la realitat en la que estem, som els primers en olorar, en olfatejar, que a mi el que m'agrada és el flamenco, a mi el que m'agrada és el cant de l'horta, a mi el que m'agrada és la percussió africana, a mi el que més m'agrada és la banda quan estan borratxets i van sols, i a mi el que m'agrada són tantes coses que el que no m'agrada és quan se posen la pajarita i toquen la peça de Shostakovich per guanyar un premi. Jo no vull les bandes perquè guanyen un premi, ni vull les bandes per a no sé què, les vull per a utilitzar-les d'aquesta manera, diríem, de riure's creativament i canviar-les des de dins. Entonces, jo soc el primer valencià que jo sàpiga, des de fa 30 anys,
que treballa amb bandes amb una noció espacial, temporal, de congruència, de guerra, de diversió i de profunditat. Una de les peces es diu Pietas. Pues, rascàvem en lo més hondo, en lo més que tenim, i mil coses. I entonces tens una longitud de onda o una acceleració en certs temes i en certes relacions amb els altres, diríem, entre cometes, gent culta i artística, que no coincideix ni amb l'acadèmia, ni amb l'administració, ni amb els professors ahí que estan con el rock i fan tesis, així en València s'han fet tesis molt boniques sobre el punk i el rock de Glasgow, però després veuen una banda i se pixen de risa, perquè és més còmode llegir la contraportada d'un disco que cuidar-se dels seus veïns que estan fent no sé què, perquè no té ningú glamour. En el meu cas, bueno, pues és obvio, jo toque campanes, pues oye, pues a mi els meus companys d'universitat, que són grandes críticos, alguns d'ells, i altres grandes artistes de l'arte visual o del no sé què, pues jo soc una espècie de sacristà desnortat. I llavors això, com no té ningú prestigi, ser un sacristà desnortat que va per les esglésies llevant-li la pols a les campanes, tratant de fer alguna cosa, recreant, reinventant alguna cosa, entonces no tens per a ells ningú prestigi. Entonces te trobes que eres amic del músic de poble amb el que has tropeçat tocant el clarinet o pujant-se a un campanar o fent no sé què, però no en el seu professor. I eres amic i tal de moltes ciutats on aplegues i trobes una gent fantàstica, però ja no en els estetes. N'hi ha memòries i memòries, però entonces diríem, hi ha que acceptar que no n'hi ha relato único. Se acabó el relato de los estetas, se acabó el relato de los administradors, se acabó el relato de los formales. N'hi ha relatos de tots els colors i per totes les ganes, i antes citàvem a Facebook. Bueno, doncs n'hi ha mil relatos, inclús jo, el meu relato va mudant-se com les gallinetes, cada primavera les gallines i les serpents i no sé què, tots permudem. Doncs bueno, això va permudant-se i multiplicant-se. Luego, la memòria necessita netejar-se. Plegues a un poble i te diuen, no, ahí n'hi ha unes campanes i no sé què, i apreta el botó i no sé què. I ni siquiera saben ni els retorns quantes n'hi ha, de quan són, qui les va fer, de què serveixen, si van passar esto o va passar lo altre. N'hi ha una desmemòria. Per què? Perquè ells estan curant almes, els altres estan robant i els altres estan estudiant tecnologia, però ningú cuida la memòria comunal. I ahir, quan puges a un campanar i rasques, sí n'hi ha una memòria. Ara, te la dona el porter de a baix, te la dona aquell senyor que un dia va estar i li va ocurrir no sé què, i tens que estar atento a reconstruir una memòria que queden apenas rasgos, apenas queden 4 cosetes, 2 persones que quan desapareixen, allò desapareixerà. Entonces vas reconstruint. Entonces és molt bonic ser músic, diríem, de poble, ser músic de carrer, perquè on composes és ahí, és escoltant, donant apenas una sonrisa i enseguida te contesten, va passar no sé què. I moltes vegades és una mentira tècnica, però és una veritat de fondo. I entonces és molt bonic perquè les campanes tenen una memòria elles soles. I quan la gent de repent puja a un campanar i escolta una campana que porta 25 anys muda, que això és molt normal, els pobres retors tenen pocs diners i el que siga, i en tocar-ne 2 en tenen prou. Les altres estan allí mortes de risa perquè diuen que no, el que siga, per alguna raó mortes de caca de paloma. En quan la sones, despertes una memòria que algú la té encara viva i te la tira encara, te la conta, i la conta algú, i es comencen les coses a funcionar. Les campanes, des que jo vaig començar, perdoneu, però jo crec que és així, des que jo vaig començar a fer concerts de ciutat, va coincidir, a més, en algú que jo he conegut més tard, és el Papa Wojtyla, el polaco. Vam començar quasi al mateix temps, el polaco i jo. Els fonedors de campanes han tingut i tenen de nou un negoci, perquè estaven morint-se, desapareguent, molts fonedors, perquè no n'hi havia, diríem, mercat, i has començat aquesta memòria a ser útil altra vegada. I ara no n'hi ha festa de Santa Sé o de Sant Toledo, que no se celebre amb un toc de campana comunal, que ja no és dels retors. I ahí venen altres problemes. Quan el retor i jo no s'entenem, hi ha que fer un pacte, somriure i anar-se, tranquil·litzar-se i anar-se'n al bar a fer-se una cervesa, perquè ell té la clau i jo no. I entonces ahí també se tornen a plantejar problemes que des de la Revolució Francesa estan sense resoldre. De qui és la campana?
Entonces, per mi, és del poble. Que aquí les lleis estagueren a punt, això ho conta Francesc Llop, estagueren a punt de que les campanes foren del poble, com en França, i no ho aconseguirem, bueno, pues això ens dona problemes, però normalment en el 90%, el 99% dels casos ens entenem els retorns i els artistes. N'hi ha sempre algun tropezó, pues t'aguantes, com me va passar a mi en Toledo, pues vaig tindre el problema allí amb el Cabildo, i claro, ells tenen la clau, el sentit comú el tenia la comunitat i ells tenien la clau. Entonces, bueno, pues, n'hi ha petits problemes, però la memòria és nostra. Pues, sobre el tema de batallar, batallem. Primer, actitud agònica. Uno creu que art és contemplació. Bueno, n'hi ha moments en què uno contempla, un nocturno, pues a les 3 de la nit, que uno se sent molt inspirat, o està ben acompanyat, o les estrelles li dicten, vale. Però lo normal és que primer, com treballem, primer i últim, com estem junts i treballem junts i junts apleguem a un acord que és disfrutar d'algo tots juntets, va veure què mos ix, això sempre és una conquista. I conquistar, doncs hi ha que guanyar-se en un poquiu de gràcia, en un poquiu de tècnica, utilitzant els mitjans dels que disposem tots i de la màxima ajuda que puguen aportar els que ens acompanyen. Si no n'hi ha qui acompanya, no n'hi ha art. L'art no és un solipsisme, no és una huella que jo dejo para que d'ací 5.000 anys diguen aquí estuvo un barbut i tal i qual. No, és fer algo de consum, acceptant tots els límits i totes les infraccions del món, la gent que s'avorreix, o la gent que se'n va, o la gent que no s'entera, 1.000 coses. Tot això forma part. Entonces és una petita batalla inconclusa sempre. L'art no s'acaba, simplement se deixa. I entonces, pues, bueno, deixem l'actitud estètica i se convertim en animalets que mengem una gran paella. I després ve una gran siesta i després tornem a posar-nos estupendos i fem una reflexió. I entonces és enxufar i desenxufar, enxufar i desenxufar. I de vegades desenxufats són més bonicos que enxufats. I saber estar ahí a les dues parts, això és el que ens fa rics. Sobretot després de 100 anys ja, des dels futuristes i els dadaistes, que ens cantaren clarament que moltes vegades deixar de ser artista és més bonic o més útil per a nosaltres i per als altres que anar ahí de puritos estetas en el món que no serveix de res.